Fites Terres de l'Ebre és una cooperativa sense ànim de lucre i vocació social que, tot i que fa poquet que està constituïda, perquè tot just ara ha fet un any, les dues sòcies cooperativistes, que som Alba i jo, fa més de 10 anys que treballem juntes, i ara sí que podem dir que estem en condicions de crear aquesta cooperativa que tingui com a principis fonamentals, per una banda, que tot allò que féssim contribuïsque a millorar qüestions de justícia i equitat social, i que tot allò que féssim tingui la voluntat d'incorporar totes les mirades i no excloure ningú pel camí. El que podem aportar és poder parar, escoltar i poder pensar i reflexionar, poder escoltar, sobretot, sense deixar-nos a ningú, a les persones que governen, a les persones que treballen, que ofereixen recursos i serveis, i a tothom, a les dones, als infants, als joves i les joves, a les diversitats, a la gent gran, per a poder accionar millor, què fer, planificar estratègicament com podem millorar les societats, les comunitats on vivim, entre tots i totes, sense excloure a ningú. L'equip de FITES se va configurant en funció de les necessitats que tenim com a cooperativa. Hi ha una part que la construïm Alba i jo, que entre les dues aportem tot el que fa referència a la mediació, a la intervenció comunitària i a la investigació, acció participativa, i després hi ha una altra part que a través de Fran aporta tota la part més antropològica i Ismail, que aporta més tota la part d'intervenció i dinamització a nivell de carrer. I en funció d'altres necessitats puntuals que tenim com a cooperativa, anem comptant en el suport d'altres professionals externs.